Fue en 1969 cuando Vicente Ferrer apareció por primera vez por estas tierras. La vida volvería a los campos. No era ningún desconocido. Toda la India conocía al santo de Manma, al misionero que había provocado la revolució. La Fundació Vicenç Ferrer, jo crec que és bastant coneguda per tothom, especialment a Catalunya i a la resta d'Espanya també. És una ONG de desenvolupament, o sigui, una ONG de. Això vol dir que al lloc on estem, estem d'una manera permanent ajudant a les persones que estan en aquella zona d'una manera permanent, amb una vocació de continuïtat. Estem instal·lats, en aquest cas, en una zona de la Índia, a l'estat d'Andhra Pradesh, a la zona d'Anantapur. I fa ja 40 anys que estem instal·lats allà. No? Nosaltres busquem el desenvolupament de les persones humanes d'aquella zona, no? Perquè és molt complicat des del nostre món, des del món occidental o des del primer món, entendre realment què és la pobresa. Perquè ens imaginem una pobresa molt relativa amb el que passa aquí, ens imaginem que poden ser persones o famílies pues, que tenen poques coses, que tenen el mateix que nosaltres però a un nivell inferior, i realment la pobresa en moltes zones del món, i en aquest cas de la Índia, són pobreses moltes vegades extremes. No solament el bien de plegària. Bueno, com representant de la Fundació Cardedeu, jo la meva principal tasca és la sensibilització pues, de la societat, en aquest cas de la societat cardeuenca. Vale? La meva tasca no és directament demanar diners, ni agafar diners, ni demanar ajuda. No? La meva tasca és sensibilitzar. Tienen seguridad de tener una actuació de la Fundació Vicenç Ferrer és intentar ajudar a totes aquestes persones mitjançant formació, creació de pròtesis per a ells, per si la necessiten al moment de caminar, per escolaritzar amb aquests nens i nenes, principalment les nenes, que sempre hi ha una tendència a deixar-les de banda. No? Una manera de col·laborar és, bueno, òbviament, fer una mica de sensibilització a tot l'entorn on cadascú es mogui, no? I expliqui la bondat de la nostra actuació. No? El segon és, hi ha sempre posicions a Anantapur o a la Fundació Barcelona, a les oficines de Barcelona, i a vegades necessitem voluntaris per preparar exposicions, ja sigui aquí o per treballar allà. Llavors es pot anar allà a ensenyar idiomes, pots anar allà a jugar amb els nens, els pots anar a entrenar a jugar a futbol, pots, si ets enginyer, ajudar a buscar pous d'aigua, a construir hospitals, si ets enginyer. Si ets metge o infermera, doncs pots anar a ajudar a unes temporades als diferents hospitals d'allà. No?